La Generalitat facilitarà caixers automàtics a 95 poblacions valencianes que no disposen de sucursal bancària. És, en paraules del cap del Consell, Ximo Puig, un primer pla per a tractar d'intentar superar l'aïllament que pateixen moltes persones quan no tenen capacitat de tindre serveis financers bàsics. Acabem de mantenir una reunió per tal de definir finalment i a la continuació presentar-los a vostès el pla contra l'exclusió financera de la Comunitat Valenciana. És el primer pla que el que vol és intentar superar l'aïllament dins de l'agenda valenciana antidespoblament que sofreixen moltes persones quan no tenen cap capacitat de tindre uns serveis financers bàsics. Des d'aquesta perspectiva, és evident que els darrers anys la reestructuració del sector bancari ha portat a que els xicotets municipis hagin estat els grans afectats per la desaparició d'oficines bancàries. Del 2017, el 2,7% dels valencians ja no tenen accés a una sucursal en el seu municipi, la qual cosa suposa que 135.000 persones ja no tenen aquests serveis. La tendència, a més, és preocupant. Hem vist també anuncis darrerament d'entitats bancàries que van a produir noves situacions de tancament. Per tant, és molt important que la Generalitat prenga posició. I això ho hem fet a través de l'IBF, que fa temps que ha estat estudiant això, i de la Direcció General d'Administració Local, també compromès la Conselleria d'Agricultura, en tot aquest pla global, l'agenda avant contra la despoblació. Al pla s'han adherit 95 municipis i posteriorment es preveu incorporar a les pedanies que ho sol·liciten. En aquesta primera fase del pla, este quasi centenar d'ajuntaments, són 37 de Castelló, 13 de la província d'Alacant i 45 de València. L'objectiu, en definitiva, és pal·liar en allò que siga possible el despoblament, el que provoca en gran mesura també la pèrdua de serveis. En aquest cas, és evident que la rendibilitat és una rendibilitat baixa i per això la Generalitat i l'IBF, allà on no pot arribar la banca comercial, on no arriba la banca comercial, fem el nostre paper ajudant per lluitar contra la despoblació. La Generalitat llogarà els caixers que ofereixen les entitats valencianes per a un període de 5 anys i un cost estimat de manteniment i funcionament de 10.000 euros anuals per aparell. Per la seva banda, els consistoris adherits al pla, que s'emmarca dins de l'agenda Avant contra el despoblament, deuran posar a disposició un espai municipal per a garantir la seguretat del mateix servei.